Cristina Serrandell, directora de Negoci Internacional de l'Agència per la Competitivitat de l'Empresa, gràcies per concedir aquesta entrevista. Moltes gràcies. Ja fa 11 dies que Donald Trump va ser investit president i, per tant, que les seves polítiques s'han anat implementant. A dia d'avui, com valora l'estat actual de les relacions comercials entre Catalunya i els Estats Units? Bé, els Estats Units és un soci comercial important. De fet, és la setena destinació de les exportacions catalanes, la primera destinació de les exportacions fora d'Europa per Catalunya, i exportem 3.650 milions d'euros i, per tant, és un percentatge, suposa el 3,6% del total de les exportacions. Per tant, és un soci comercial important i, a més, un soci comercial que ha anat prenent rellevància, especialment després de la pandèmia, i veiem que del 2020 al 2023 les exportacions als Estats Units han pujat un 50%. Per tant, és un mercat molt atractiu per a les empreses catalanes. Quin impacte podria tenir la presidència de Donald Trump en les empreses catalanes que exporten als Estats Units? Òbviament, hem de veure efectivament doncs, què acaba fent, però el que espanta més i que provoca més inquietud són aquests anuncis d'aranzels. Els aranzels no deixa de ser res més que un impost de tots els productes que s'importen, i això fa doncs, restar competitivitat als productes catalans als Estats Units vers els productes, òbviament, locals. No? Per tant, això afectaria a totes les empreses doncs, que exporten als Estats Units productes i especialment doncs, aquestes 1.109 empreses exportadores catalanes que exporten regularment als Estats Units. Quins sectors podrien ser els més afectats per possibles aranzels o noves barreres comercials? Bé, els més afectats, i ho hem de dir en termes macroeconòmics, llavors el que exportem més als Estats Units i que exportem i que suposa un percentatge del total d'exportacions, és a dir, que no només hem de tenir en compte el que exportem als Estats Units, sinó que el mercat dels Estats Units suposa un percentatge més elevat de les exportacions que fem. No sé si m'explico. Llavors, si tenim en compte aquestes dues variables, els productes més afectats serien tot el que té a veure amb maquinària, tot el que té a veure amb perfumeria i cosmètica, que exportem molt als Estats Units, altres productes com tots els productes metal·lúrgics, també sucs, extractes vegetals, joieria i en menor mesura, però també afectats sectors agroalimentaris com per exemple el vi i el cava, el peix, l'oli d'oliva i també els productes químics, perquè els productes químics també són un dels productes que exportem de manera majoritària als Estats Units. Com està treballant actualment l'Agència per la Competitivitat de l'Empresa per mitigar els riscos que poden derivar-se d'una política comercial més agressiva dels Estats Units? Bé, el que està provocant doncs, totes aquestes amenaces d'aranzels és molta inquietud i incertesa. Llavors, el que estem dient a les empreses és actuem, no esperem quines acaben sent les actuacions que fa Donald Trump, sinó que avancem i identifiquem doncs, quin grau d'exposició pot tenir cada empresa. Des d'Acció el que hem fet és estem oferint ja un servei que l'anomenem Adapta't als nous Estats Units, i aquí bàsicament el que estem oferint és un servei personalitzat per veure en cada cas quin és el grau d'afectació, quin podria ser el grau d'afectació si es tiren endavant aquests aranzels a les empreses. Llavors, amb aquest anàlisi personalitzat podrem veure on tenen els riscos i a partir d'aquí, a partir d'aquesta valoració de en quins punts hi pot haver risc, poden prendre
accions per mitigar-los i, per tant, poden fer uns plans de contingència. Per posar alguns exemples, és molt diferent una empresa que el mercat dels Estats Units és un mercat molt important i un percentatge alt de les seves exportacions i de la seva facturació depèn dels Estats Units, que altres empreses que aquest mercat suposa doncs, molt poc dintre de les seves exportacions. També depèn de quins productes hi exportin, uns productes estaran més o menys exposats i sobretot també si dintre d'aquest producte alguns dels components venen de certs països que també estarien afectats per aranzels, per exemple, doncs una màquina que dintre porta un component que porta un xip que vindrà de la Xina, doncs ja veiem que aquí hi ha el doble risc de l'aranzel del producte, però a més segurament del component que vindrà de la Xina que també podria estar afectat. Per tant, és analitzar molt bé en cada cas i veure per on pot venir aquest risc i poder ja prendre accions per avançar-te. Si tu tens un producte que vens amb un alt marge en el mercat dels Estats Units, igual et pots plantejar si assumir aquest cost més elevat que et suposarà aquest aranzel o començar a negociar amb el teu importador de com poder assumir aquest aranzel. O també plantejar-te la possibilitat, si el mercat dels Estats Units és molt important per tu, de poder-t'hi implantar, tenir una forma de presència per poder esquivar aquests aranzels. Per tant, hi ha moltes opcions i és qüestió de veure en cada cas per on venen aquestes vulnerabilitats i quins plans de contingència es poden tirar endavant. Per tant, una mica el que estem dient des d'Acció a les empreses és no us espereu per veure què passarà, anticipeu-vos i comencem a plantejar escenaris i accions per adaptar-se a aquesta nova realitat. S'espera una resposta coordinada des de Brussel·les per defensar les empreses catalanes i europees davant possibles mesures proteccionistes? Sí, de fet, la Unió Europea ja fa temps, després de l'experiència amb Trump a la Casa Blanca en l'anterior mandat, que ja va posar aranzels a productes europeus i entre ells a productes de vins, per exemple, i oli d'oliva i altres productes agroalimentaris que van afectar empreses catalanes, doncs ja té aquesta experiència prèvia i, per tant, ja s'ha estat preparant. A més, ara la Comissió Europea de fet, aquesta nova Comissió Europea ja ha plantejat una política comercial molt més assertiva. Per tant, sí, hi ha un pla. Haurem de veure també, i també hi ha un pla, sobretot, per seure a negociar perquè no es produeixin aquests aranzels. Per tant, sí que la Unió Europea s'està preparant amb els possibles escenaris i possibles maneres de respondre a aquests aranzels i també s'està preparant i aquesta setmana la Comissió i la comissària Ursula von der Leyen ho ha presentat, aquesta brújula de competitivitat, per fer que les empreses europees redueixin aquesta bretxa que hi ha de productivitat i de tecnologia i d'innovació amb els Estats Units i també amb Xina. Per tant, la Unió Europea s'està preparant per aquesta nova etapa de possible guerra aranzelària i de competència entre les grans potències. Cristina Serradell, directora de Negoci Internacional de l'Agència per la Competitivitat de l'Empresa. Gràcies per estar a Cara a la Nació. Un plaer, moltes gràcies.